Molt bé, bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes. Primera pregunta, tothom té un programa? Home, si no en teniu, esteu just a l'entrada. Diria que n'hi ha per tothom. Sisplau, veu bé els carmels. Tanqueu els telèfons mòbils. Us suggeriria, no us oblidaré, però us suggeriria que us acosteu tant com pugueu a l'escenari. Perquè hi ha algun espai per aquí mig. Si podeu estar més endavant, no és com el cinema que millor aneu més enrere. Aquí, com més endavant, millor. Hi ha un espai buit, per allà hi ha espais, els laterals són molt bons, Ja sé que no ho fem normalment, però avui valdrà la pena, d'acord? Aquells, els típics d'allà baix, però més endavant, també. D'acord. Bé, poseu-vos còmodes i gaudiu de l'espectacle. Benvinguts i benvingudes al concert a dues bandes. Un nom que dona moltes marge a interpretació, no? Què vol dir això de dues bandes? Evidentment hi ha dues bandes tocant, però també podem pensar en lluita, no? Una mica de competició. I és que escoltarem primer la banda de vent, és a dir, únicament integrada per instruments de vent i percussió, amb bateria. Després escoltarem la intervenció de la banda de música moderna, integrada per una varietat molt gran, que bàsicament comprèn la base, és a dir, bateria, baix, guitarra i piano, cantants, i després un parell d'instruments, diguéssim, solistes, melòdics. I finalment, se'ns va acudir que, per què no, treballar conjuntament i fer dues peces conjuntes al final, aprofitant tota una secció de vent que ja us avanço ara que és absolutament inèdit en aquest poble com a fornada del poble, Evidentment que han vingut moltes orquestres a tocar i grans bandes i grans conjunts, però com a resultat del nostre planter local aquesta formació i des de l'Escola de Música doncs és un creixement molt important i una situació absolutament inèdita. És a dir, que esteu aquí de conillets d'indis una mica. D'acord? Doncs no vull allargar més. Justament, inicialment havíem de començar a les quarts de 12. Intentem començar una mica abans, perquè avui hi ha molts d'actes. Després us recordaré que a la biblioteca fan actes ara a les 12 i a la tarda es fan uns actes relacionats amb el 50è aniversari dels festivals de música de Calonge, o sigui, és un dia musical complet. No hi ha res més. Veureu que no anem vestits de manera tradicional, clàssica o estàndard del concert, sinó que hem volgut reflectir una mica, entre tots, els estils de música que interpretarem. Que van des de les balades, l'esca, el rock, el jazz i no deixo d'acord? El repertori també ens agrada que sigui molt variat, des de peces tradicionals, d'altres peces tradicionals adaptades i que té servir en contextos moderns. Una d'elles la reconeixereu de seguida, que no us dic quina, que us ho preguntaré finalment. Si heu estat al cas. I després doncs grans clàssics de pel·lícules o de peces de festa major mateix. O sigui que la veritat és total. Acabeu de fer lloc, sisplau, veig que encara entra gent. Endavant. Benvinguts. No us quedeu sense programa. I ara sí que donem donem pas a la banda de vent. Veieu que hi ha una colla de cares conegudes, No sé si hi ha algun fitxatge així estrella. Sí, té uns quants, no? Els coneixeu a tots aquests?
Sí? Però si no, avui us en fareu un fart de veure, perquè han treballat moltíssim. Han treballat moltíssim durant tot el curs i han demostrat un ambient i un esperit de treball i una disciplina molt gran que, si es fa justícia, en Joan em diu mentida. No, vaig molt sèrio, hi ha molt de treball al darrere, moltes ganes d'aprendre, moltes ganes de fer música, molt bon ambient, fins a tal punt de dir dimarts que vés festa, ostres, no s'agerem, tu. Ostres, això és bon senyal, I us oferirem 4 peces. La primera de totes és l'obertura d'una pel·lícula ciència ficció, no? Vull dir, que es diu Rocky. Molt bé, ara que hem trencat el gel, tant per aquí com per aquí, passarem a fer Michael Jackson. Crec que sí, no sé. Un clàssic d'un partit Billie Jean.
I seguim endavant. Us veig una mica freds, aquí al públic. I vull més interacció, per part vostra. O sigui que ara comencem anava a dir tema actual, però des de l'any 93. O sigui que tampoc és tan actual, fa uns quants dies, que es diu Saturday Night i que molts de vosaltres segur que heu ballat amb aquella famosa coreografia, diria que bastant cotillosa, que es va repetint tota l'estona. Algú sap de què parlo? Algú en sabia fer una mostra? Aquella ho fa que sí. Com es balla aquest ball? Saturday Night. Aquí. A veure. Aquí aquella senyora d'aquí ho sap fer. A veure, sisplau. Esteu? Sí, ho feia. Saturday Night? Sí, ho sap fer. Ho estava fent, que t'he vist. Així, no? Així? Bueno, doncs escolteu, no us diré aquí davant perquè no hi ha gaire espai, però si algú no se'n pot estar, pot anar allà darrere i ballar-la. La resta, si voleu picar davant, doncs encantats de la vida. D'acord? Tots vostès, per cert, una es deia Wakefield, era danesa, tot i que estava en anglès, i ja us dic, el videoclip sortia allà davant del lavabo, no? Ens maquillant, que s'està preparant per sortir dissabte a la nit, que és la peça, d'acord? Amb tots vosaltres, Saturday Night.
he vist moviments per aquí, heu que seria el ball molt i molt bé. I per fer l'última peça de la banda de vent sola, us deixarem aquesta... Ara no recordo exactament com ho tenim al programa, i deu dir coro reini i tradicional russa. I molta gent deu dir menys la rima, i l'altra deu dir això què és? Doncs resulta que aquesta peça es va fer servir, també com a 90 o abans, fins i tot potser, per fer la sintonia d'un videojoc que diria que tothom, o gairebé tothom hi ha jugat, que ja sabeu quin és, ara no us el diré, que ja el coneixeu de seguida. Amb tots vosaltres, una adaptació, evidentment, de Koroveiniki, cançó tradicional russa. La coneixia o no la coneixia? Algú sap dir a quin videojoc està ubicada? Tetris. Diuen, ostres, comença per T i acaba per Tris. Molt bé. Tetris. D'acord? I ara acomiadem temporalment la banda de vent. Endavant, sisplau.
I ara farem una petita transformació i passem a fer servir la part de l'escenari de sempre, diguéssim. En Jordi, que a part de saxotenor és tècnic d'escenaris, tècnic de so i del que calgui, ens està fent ultimant els detalls. I ara deixem un momentet que els músics es preparin, perquè no us ho he comentat, tenim dos músics que participen en les dues bandes. Un és en Xevi, la bateria, i l'altre és en Boris, que estava per aquí mig amb el saxo alt i que ara el veureu a la veu, cantant. D'acord? I ara sí que deixem pas als membres de la banda de música moderna. Endavant, sisplau. Sí, ja sé. Un cop els faristols estiguin tots a lloc, els músics tinguin les peces a punt, començarem i us oferirem per fer la primera peça una peça d'un grup de rock català que fa molts i molts anys que estan actiu, que es diu l'Ax Busto, i una peça de les que, si sou seguidors del grup mínimament, doncs de la nova fornada. Què vol dir? Va haver un canvi de cantant i amb ell, en un moment de la història, van canviar de cantant i amb ell va canviar també molt. Ostres, el grup en si va canviar molt també la sonoritat. Els més seguidors incondicionals de l'Ax Busto diuen que el nou no els agrada gaire perquè el vell, tot i ser més, tenia una veu molt àspera de tocar, doncs era més autèntic. En qualsevol cas, la qualitat musical de la nova fornada és molt bona i potser és una de les peces més conegudes que es diu el blues del diumenge. Us deixem amb la banda moderna que us oferirà el blues del diumenge de l'Ax Busto.
Moltes gràcies. Sembla que encès ja el caliu. Liu el foc i la flama tot. D'acord? Doncs aquí tenim la primera intervenció de la banda moderna i ara fem un canvi total d'estil i de continent. Perquè tenim un baixista que ve d'ultramar, de Mèxic concretament. D'acord? No és que hagi dormit avui a Mèxic, ha dormit aquí, Però, com que estem en un bon ambient, de germanor i de treball, quan tenim assaig a la banda, vam dir, escolteu, proposeu peces, no? I intentem trobar una cosa que agradi a tothom i que sigui ben variada. I ens va fer descobrir un grup de música i un estil que no el coneixíem gens de mica. A més amb una història superintensa al darrere de la cançó i el grup en si. Un grup que es diu La Maldita Vecindad, i dic així perquè ho diuen així, no? La Maldita Vecindad. Ho dic bé? L'accent, intento imitar l'accent, però... I, en qualsevol cas, la peça porta per títol Kumbala, i és una balada, o sigui, canvi total. Entrem en aquest ambient tranquil, relaxat, romàntic.
noche son las cosas del amor. El corazón a media luz siempre se pegará. Su voz gigante, su voz aborazada, y en la pista la pareja se enamora. Soy I després d'aquesta relaxació romàntica d'aquesta trobada, passem un altre cop a energia al 100% un altre cop, com la que serà l'última peça de la banda Merda, com a banda sola, i que porta per títol Uptown Funk.
Pasqual. Moltes gràcies. Deixem els companys. Gràcies, de molt. A veure, sisplau, a veure els companys. Molt bé, moltes gràcies. I ara, després d'aquesta actuació tan plena d'energia, farem unes petites modificacions per poder confrontar, per poder unir les dues bandes. Unirem canelons amb lasanya i sortirà un plat millor encara, que no s'ha fet mai, però serà millor encara. Perquè si els dos són bons, l'unió encara serà més bona. I per tant, gaudirem de tota aquesta secció de vent i corda i vent i baix, combinada amb la secció de música moderna, i sentirem el resultat de tot això. Endavant, els integrants de la banda de vent, un altre cop. Mentre anem adaptant l'espai i alguns músics han canviat de lloc per aprofitar els blocs, les seccions rítmiques, les harmonies, tot el teixit que forma les peces que us presentarem ara. Permeteu-me que us presenti breument els músics. I comencem pels més aguts de tots, els floriols que tenim la Mercè, l'Adriana i l'Àfrica. A continuació tenim l'Idalet amb la flauta travessera. Seguit de la Georgiana amb el violí. Seguit dels clarinets, en Juli i en Norbert. A continuació, i veureu que no hi és al costat seu, però en Miquel, en Boris Casadal i en Nil amb els saxos alts. A continuació, en Pau, amb el trombó de baix. En Jordi, amb el saxo tenor. Passem cap a dalt, amb la Teresa al piano. En Marc a la guitarra. En Marco al baix. En Xevi a la bateria. En Boris novament com a cantant i la Núria com a cantant. I abans de presentar la peça, i com que dir moltes coses, no quedi tot pel final, us haig de dir que ha estat i està sent un plaer immens treballar amb tota aquesta colla de gent, molt innovant, molt engrescador i molt motivador. I evidentment serà, primer de tot perquè no hem acabat el curs, la fase final pel que hem acabat, però perquè la cosa creixerà molt i molt més. Ja tenim gent a l'escola que, com aquell que diu, frisa per entrar l'any que ve i que acollirem molt benvinguts. Tenim nous flautistes, nous saxofonistes, tenim altres instruments que d'aquest any encara no tenim i que esperem poder comptar l'any vinent perquè encara tenim moltes més opcions i possibilitats.
estan demanant aquí els companys. I el nostre director, Ivan Joan. No m'he deixat acabar. Escolta, en qualsevol cas un plaer molt gran treballar amb ells i espero poder fer properament, malgrat que escolteu l'Italet viu a Girona, està estudiant a la universitat, Marc l'any que més enllà a la universitat, en fi, però col·laboracions, sigui del que sigui, doncs engrandir aquest grup és un plaer bestial. En Jordi em diu que si al públic hi ha algun trompetista o trombonista serà molt benvingut. D'acord? No vull allargar més. Passem ara a fer la recta final del concert amb una peça, primer de tot, que és l'obertura d'una pel·lícula que porta el mateix nom, que és la abans penúltima pel·lícula de 007, James Bond. Miquel el corregeix-me, Miquel és el superfan de James Bond. O sigui, dues pel·lícules enrere, però no ho deixeu, i una peça escrita parcialment i cantada per Adele, si no estic equivocat, i que hem adaptat a tota aquesta secció, gran secció de vent, i la veritat és que hem un resultat molt i molt semblant al que hi ha allà, que està acompanyat amb una gran orquestra i amb unes particions impressionants. Hem fet un remix per treure el màxim de suc d'aquesta peça. Amb tots vosaltres, Skyfall. Swept
coneguda, no? També. L'havíeu vist aquesta pel·lícula? A veure, són fans de James Bond o no? O ja esteu tips de tantes pel·lis de James Bond des de l'any 70, no sé com ho fan. Sí? Doncs aquesta obertura de la pel·lícula del mateix nom, que pels superfans s'anava al lloc on havia nascut, a més, allà a Escòcia. D'acord? I ara sí que ja fem la recta final del concert. Incorporem en Boris amb el saxo. Ja veieu que són gent de recursos. En Boris i en Xavi sobretot els hem fet treballar molt de aquest any. I ara us deixem un tema molt conegut, crec, molt vinculat a les festes majors, que per cert, em sembla que avui a la nit toca de Girona, tinc ben entès, un grup que fa molts anys que toca, però que està molt actiu encara, tot i que ja 10 que fa anys que toca, que es diu Doctor Calypso. Són del Maresme, si no m'he entès. I en qualsevol cas, un tema que no té lletra, crec que és purament instrumental, però que és un dels més coneguts de la banda, tot i que té els més bastant nou, i que aprofitarem tota la sonoritat d'aquesta gran secció per treure tot el volum i tota l'energia per fer-nos ballar una bona estona amb aquest plan ten de Doctor Calypso.
Moltes gràcies, Dom. Jo no sé com ho veieu, però això, els músics de professió saben que això vol dir una cosa. 11 aplaudiments durant més de 10 segons vol dir que no n'hi ha prou. Què us sembla si repetim un quant d'ells? La seva preferida de cara, la seva preferida de sempre, doncs tots vosaltres plantem.
Nosaltres moltes gràcies a tothom. Sabeu que la Núria, a part de cantant, hi ha la presentació d'actes i el que cal. Com encara que sents tu. Escolta, m'he descuidat un agraïment en particular, a part de l'Escola de Música, a la direcció, per tenir sempre aquesta predisposició tan gran a nous projectes i no posar mai cap pega, sinó tot el contrari. Agrair entre els músics, a més, tenim professors que han tingut de col·laborar, a més, a part d'ensenyar els seus intèrprets, doncs a col·laborar amb la banda desinteressadament, com són la Mercè Paradera i el Juli Canal. I sense aquesta parella no hi ha cap possible. Ara sí, moltes gràcies a tothom. No podem deixar sense recordar-vos que tot el que us he comentat d'avui. A la biblioteca es fan actes. A les 7 de la tarda es descobreix què diu així, el Jardí de Castella es descobrirà un bust de Pau Casals. Corregiu-me si m'haig equivocat. Correcte, oi? Hi haurà música en directe, ja ho veu també, de Pau Casals, música de Pau Casals, de Pau Casals. Després de les 8 es fa una presentació aquí d'un llibre al Castell, perdoneu. Gràcies per corregir-me. I més coses. El dia 24, aquest dilluns, a 2:15 del vespre, aquí mateix, concert de pianistes. I el dia 28, divendres, a les 6 de la tarda, concert de professors. Professors de l'escola. Els nens petits han de venir disfressats. És que no me'n recordo què havia dit. Sofia, sisplau, aquí de tiro, perquè ho diria malament. En qualsevol cas, divendres a les 6 de la tarda, concert de professors. Recomanat per tothom, però sobretot, els més menuts. I sobretot per aquells que encara no saben quin instrument tocar, divendres sortiran de dubtes, perquè tindran un ventall molt gran d'instruments que sortiran com funcionen i quines possibilitats tenen i veuran clarament quin els agrada més i quin no. I, Sofia, si pots acabar de dir. Sí, res. És un concert de professors que tenim professors convidats d'altres escoles, també, perquè hem tingut alguna baixa, i res, explicar-vos que el concert és un conte musical que presenta tots els instruments de l'orquestra i clar, hi ha professors com en Juli que toca 6 instruments en aquella peça, en aquella obra i clar, és interessant de veure, no? I res, està destinat per tothom, sobretot pels peques i sobretot recordar que tots els alumnes han obligatòriament, però vestits dels anys 60, perquè participaran, faran una petita actuació al final del concert, per tant, no us podeu perdre l'actuació dels profes i dels nens. I després tenim el dia 5, que és dissabte, tenim bibliomúsica al matí, a la tarda tenim concert de conjunt de guitarres, l'altra setmana dissabte tenim Do Re Mi Fa Flors, l'altre dissabte tenim concert de ragtimes aquí a la Sala Fontova, una col·laboració amb l'Escola de Sant Feliu de Guíxols i després tenim concert de cambra i ja el concert de final de curs. Ja us ho explicarem més endavant. Res, moltes gràcies, felicitats a tots els músics i gràcies per haver